Aquesta és la meva tortuga melocotón i és molt traviesa. A veure si li podem fer el caminet així amb les mans. Així. Clar. No, no, que s'espera molt, Si fem així, va corrent. Calma. Así se le cae. Sí, ya te voy a decir. Està de xàxara. A veure, s'estarà posant nerviosa. Intentem fer silenci, va. No, el Ferran amb les seves mans. Ai, que bonita. Ai, Ariadna, que tremola. T'has de cosquita. Ara tu, Maria José. Ara tu, eh? Ara tu. Ai, Maria José, ara tu. Surt cap a la càmera, Avilina. No vol. No vol. Us està mirant con una pepilla. Us està mirant, eh? Estem com un caminet, Maria José. Què passaria? A mi em fa pessigolles. A mi també. No li passa res.